Figueres ja viu plenament la capitalitat de la cultura catalana 2009. L'acte institucional ha deixat petit el saló de descans del Teatre al Jardí i molts han seguit els parlaments des d'una pantalla gegant a l'entrada del recinte. Cap de les 5 capitals de la cultura catalana anteriors, quan fa 24 dies que ha iniciat, diguem-ne, formalment la seva capitalitat, tot i que és avui que l'obrim oficialment, havia sortit a tants i tants mitjans de comunicació. És curiós que fora de Figueres hi ha una percepció com molt positiva de la ciutat, que de vegades els figuerencs, que són molt autocrítics, potser ens convindria tant en tant recordar-la també, no? Perquè Figueres són cultura catalana Narcís Monturiol i Pep Ventura, però també el mestre Salvador Dalí, Quico Veneno, la poetessa que escrivia en prosa, Maria Àngels Anglada, els polítics Puig Pujades i a tot Arrades, les escriptores Maria Àngels i Montserrat Vaireda. Figueres, la comarca i Catalunya, estarem i estem preparats per tenir un any farcit d'activitats i contrastos, molt en la línia del que és la nostra comarca. Avui, més que mai, ens hem de sentir catalans, molt empordanesos i molt més figuerencs. Em sembla que les ciutats mitjanes tenim un gran repte, i és no tant el de l'atracció del talent, que segurament això ja ho fa la universitat, sinó que tenim el repte de conservar aquell talent que podem arribar a tenir a les nostres ciutats mitjanes. Una original rua d'enginys amb la companyia francesa Pipo Total ha desplaçat pel centre de la ciutat mitja dotzena d'artilugis conduïts per estrambòtics personatges. Aquest ha estat l'homenatge a l'inventor Narcís Monturiol, que ha concentrat centenars de persones per un recorregut que ha finalitzat a la placeta alta de la Rambla. L'espectacular cloenda de la inauguració havia d'arribar amb la sardana aèria de la companyia d'Ambulants. Els 13 actors s'han enlairat amb valentia desafiant els cops de vent, però han acabat retallant l'espectacle a menys de 10 minuts. La sardana aèria del món no ha pogut repetir les meravelloses formes dibuixades la nit de divendres en un assaig general que van poder presenciar alguns privilegiats que cap a les 10 de la nit passaven per la Rambla. Tramuntana.tv en va captar alguns moments.